Aquest cap de setmana, els carrers de Polinyà de Xúquer van a omplir-se de gent i també d'art. Una nova edició de Polinyà Íntim es presenta aquest cap de setmana i per a parlar-nos d'aquesta qüestió ens acompanya Òscar Navarro, l'alcalde de Polinyà de Xúquer. Bon dia. Hola, bon dia. Un cap de setmana important. Nova edició de Polinyà Íntim. I quina és la peculiaritat que destaca esta edició de Polinyà Íntim? Sí, nova edició, que ja és la sexta, no teníem tampoc ixa, no sé, quan començàrem érem un poc escèptics, però al final la veritat és que ha funcionat, sexta edició, i la peculiaritat és la de sempre, es diu Polinyà Íntim, perquè es tracta de fer art escènica, però en espais íntims. No fa molt parlàvem del Festival de Música, que també era música en espais íntims, doncs és un format semblant, però en el que és art escènic, teatre, dansa, i es fa per dir-ho d'alguna manera, hi ha que pensar que l'espectacle es fa i tu quasi formes part de l'espectacle perquè estàs al costat del que fa l'espectacle. Tan íntim que pot ser inclús un habitatge particular, un raconet, he vist jo per ahir, de tal volta un caixer d'una entitat bancària, vull dir, tan íntim com això. Sí, hi ha hagut, en totes les edicions, hi ha hagut coses de tots els estils possibles, habitatges particulars, un racó d'un caixer o un racó del poble o de dins d'un edifici, un almacén de taronxa. Espais íntims i que damunt al mateix temps són un poc característics a l'hora de l'espectacle. El que tal volta identifica un poquet aquesta nova edició, com deia l'alcalde, és el tema, no? Vull dir, aquest any està centrat en, pot ser, la política, no? Sí, els temes del Polinyà Íntim sempre han sigut temes d'actualitat i temes que han de generar, perquè al final l'art i la cultura ha de generar un poc discussió, ha de generar... Enguany parlem de la política, i la política, al final, el que hem perdut de vista tot el món és que la política és allò que guia tots els nostres dies, perquè totes les decisions polítiques ens afecten. Jo crec que la gent confundeix molt el que és els partits polítics i el partidisme en el que és la política en lletres majúscules. I n'hi ha que tornar a donar-li valor, perquè jo crec que la frase aquella famosa de o la faran o la fas tu o la fa algú per tu, la política al final ha de guiar les nostres vides, i està bé que la gent es vega davant d'eixa espai i eixa discussió. Ja per últim, alcalde, estan tots convidats, no? Perquè un cap de setmana que se presenta en bon temps, això també, i què ha de disfrutar de l'art? Per supost, com sempre, està tot el món convidat i així tenen les portes obertes de Polinyà per a disfrutar de... Estic segur que aquell que ho prove, uns espectacles i un festival xulíssim. Ja ho han escoltat, res més. Aquest cap de setmana la cita està a Polinyà de Xúquer.